Fa 22 anys que estic a la primària, vaig passar per diferents CAPs i actualment he estat, fins a la jubilació, al CAP Casernes, a la línia pediàtrica del CAP Casernes. Amb la campanya de vacunació he vist que se necessitava molta gent, no? Però mai m'imaginaria després de l'any 2020 que tingués que tornar a treballar una altra vegada. La Xurs és una infermera que va viure en primera persona, en primera línia, la primera onada de la Covid. Després es va jubilar i vam poder contactar amb ella perquè ens donés un suport en el moment en què vam començar la vacunació. Això ens va permetre comptar amb una persona amb experiència i avançar molt en la cobertura vacunal de la nostra població. Encara estic al grup de pediatria i vaig veure que l'antic jefe que tenia demanava persones. Jo vaig dir que si necessitaven alguna cosa, que comptessin amb mi. Penso que a nivell personal ella ho està vivint com ser part de la solució i donar un cop de mà per descongestionar el sistema i ajudar els companys. Doncs la veritat estic contenta perquè estem fent una vacunació massiva i jo crec que és molt important que hi hagi molta gent vacunada, així que estic contenta de poder entregar aquest granet de sorra, no?, en aquesta pandèmia. Mira, jo he passat per moltes coses. He tingut brots de meningitis B en nens i que deixava moltes seqüeles si no es morien, no? Algun brot d'hepatitis B quan encara la vacuna no existia i sobretot els primers anys dels inicis de la sida. Però una pandèmia d'aquestes dimensions mai se t'ocorre pensar que pot passar.